Fa molt de temps hi havia una noia molt bonica. La seva mare li havia fet una capa vermella. I la noia la portava tan sovint que tothom li deia la caputxeta vermella. Um dia, sua mãe pediu para que ela levasse alguns bolos para a vovozinha, que morava do outro lado da floresta, e também pediu para tomar cuidado ao atravessar porque lá sempre estava um lobo feroz. Perucita recogió la cesta con pasteles y se puso en camino. La niña tenía que cruzar el bosque para llegar a casa de la abuela, pero no le daba miedo porque allí siempre encontraba muchos amigos, los pájaros y ardillas. Раптом вона побачила величезного вовка, що стояв перед нею. «Куди ти йдеш, малятко?» – хриплим голосом спитав вовк. «До бабусиного будинку», – сказала маленька шапочка. «Недалеко», – подумав вовк до себе і обернувшись. The Little Riding Hood put his basket on the grass and entertaining himself with flowers. The wolf is gone, he thought, and I have nothing to fear. Grandma will be very happy when she brings a nice bouquet of flowers to her cakes. Mentrestant, el llop se'n va anar cap a casa de l'àvia. Va trucar suament a la porta i la velleta va obrir pensant que era la caputxeta. El lobo devoró a la abuela y se puso el gorro rosa de la desdichada, se metió en la cama y se cerró los ojos. No tuvo que esperar mucho, pues Caperucita Roja llegó enseguida toda contenta. La nena es va apropar al llit i va veure que la seva àvia estava molt canviada. «Àvia, àvia, quins ulls més grossos que tens! Són per veure't millor», va dir el llop tractant d'imitar la veu de l'àvia. Vovó, vovó, que orelhas mais grandes você tem? É para te escutar melhor, disse o lobo. Vovó, vovó, que dentes mais grossos você tem? São para te engolir melhor. Y diciendo el lobo malvado se abalanzó sobre la niñita y la devoró al igual que había hecho no hacía mucho rato con la abuela. In the meantime, a hunter who had watched the wolf entered the grandmother's house, and suspecting the wolf's bad intentions, decided to take a look to see if everything was going well. Va demanar ajuda a un segador i tots junts arriben al lloc. Va veure que la porta de la casa estava oberta i el llop tombat al llit dormint de tan tip com estava. Мисливець витягнув ніж і відкрив живіт вовка. Бабуся та маленька шапочка були живі. Per a castigar el llop malvat, el caçador li va omplir el ventre de pedres i després el va tornar a tancar. Quando o lobo se despertou, estava com muita sede e foi beber água em um lago próximo. Enquanto as águas passavam rapidamente entre as pedras, ele caiu no lago e se afogou. Little girl and her grandmother suffered no more, but the little girl had learned the lesson. Va prometre que la seva àvia no parlar amb cap desconegut que trobés pel camí. Відтепер червона шапочка буде дотримуватися мудрих порад, рекомендацій своєї бабусі та матері.